Després de la primera reunió de la mesa laboral, sindicats i caixes continuen sense posar-se d'acord. Des de la nostra, Caja Murcia, Caixa Penedès i Caja Granada argumenten que el govern central els pressiona per ajustar les plantilles si volen fusionar-se i anuncien la prejubilació de 239 empleats a les illes. Comissions Obreres assegura que de jubilacions res de res, és més, denuncien un ERO encobert. És el primer esborrany que les caixes s'han posat damunt la taula de negociació. Les prejubilacions es plantejarien a partir dels 55 anys amb una indemnització equivalent al 68% del salari brut durant 10 anys. Els empleats rebrien la prestació de l'atur corresponent, de la qual es farien càrrec les arques públiques. A més, es mantindria l'aportació anual al pla de pensions fins a complir els 65 anys. De moment, els sindicats s'han rebut la proposta amb escepticisme. L'ho presentat, li donen la importància que té com a la primera proposta seva i tampoc no sé si val la pena fer-li molt de cas, que si li feim molt de cas és que molts la creïm i des de Comissions Obreres no la creïm en aquesta proposta des del principi. Els més asseguren que en realitat no es parla de prejubilacions, sinó d'acomiadaments, ja que els empleats afectats serien enviats a l'atur. Uns costos que haurien d'assumir les arques públiques, sinó les caixes. S'està plantejant un expedient de regulació d'ocupació i les postures dels sindicats, vull dir que Comissions, UGT i altres, és negar-mos de principi, no, això. Ens han de demostrar realment els números que diguin que no els hi queda més remei que optar per aquesta via. Des de la nostra, Caja Murcia, Caixa Penedès i Caja Granada neguen aquest extrem. Asseguren que l'ajustament de la plantilla és una exigència del Banc Central i que estan cercant la millor fórmula per fer-ho. Tot plegat es tornarà a debatre la setmana que ve en una nova reunió.